Del món de la cultura, de la política, el món empresarial, la Fundació Valencianista i Demòcrata Josep Lluís Blasco es presenta al complex de la Petxina de València en un ambient d'optimisme pel que fa al futur del nacionalisme valencià. I és que, segons els mateixos impulsors, el país es troba en un moment clau i el treball de la Fundació serà fonamental per a continuar impulsant la política en majúscules. La Fundació, evidentment, buscarà recursos, demanarà ajudes per a invertir-ho precisament en la construcció del valencianisme, però sobretot del valencianisme polític, perquè està molt bé el valencianisme cultural, cívic, social, lingüístic, però tot això no anirà enlloc si finalment no té una traducció política. Per tant, la Fundació Valencianista i Demòcrata Josep Lluís Blasco treballarà bàsica i fonamentalment de la mà del valencianisme polític que es diu Bloc Nacionalista Valencià. Per Enric Morera, secretari general del Bloc i candidat a la Generalitat, la Fundació Josep Lluís Blasco ve a aportar un important espai de reflexió. Les reflexions, els treballs amb rigor que se poden derivar són un nou instrument a favor de fer bé les coses, que no ens enganyen, que ningú ens torni a portar a batalles de derrota, sinó que continuarem treballant per a vertebrar espais d'èxit polític, electoral, i això estarà fonamentat en les reflexions que aquesta important fundació va realitzar. Un punt en el que també van coincidir bona part dels assistents. Jo crec que és necessari crear aquests àmbits de reflexió, d'anàlisi, d'estudi sobre la nostra realitat política, sobre el moment i futur del nacionalisme a cadascun dels nostres territoris, fugint un poquet de l'immediatesa de la vida política diari. El catalanisme, el valencianisme o el mallorquinisme, cadascú des de la seva pròpia realitat, perquè el món ha canviat molt i l'ideari nacionalista també en aquest sentit s'ha d'adaptar. Durant la presentació s'ha recordat de manera emotiva la figura de Blasco a través de les paraules del seu fill. Per als impulsors de la Fundació, Josep Lluís Blasco es defineix com una de les més destacades figures de la seva generació. Va ser fundador de la Unitat del Poble Valencià, que amb el temps es convertiria